espai, deia ell, que a la costa catalana n'hi ha pocs, tot està molt urbanitzat, tant espais seminaturals com aquest, val la pena defensar-lo. I a més, no sols perquè l'espai en si, que no és un espai gaire gran, és important, sinó també per la seva ubicació. Sempre hem de recordar que nosaltres estem al mig en tres parcs naturals per dalt. El parc del Garraf, el parc del Foix, el parc d'Olèrdola. Però és que davant mateix, aquí la zona aquesta marina, també és àrea marina protegida. És zona xarxa Natura 2000, costes del Garraf, també és espai protegit. Al litoral tenim la riera de Ribesitges, que és espai protegit. Tenim l'espai dels Colls, que és espai protegit. Tenim la platja llarga i tenim la desembocadura del Foix. Des del Consorci se'ns va fer la petició de venir a fer algunes millores. Vam venir aquí, vam veure la zona, ja hi havia algun estudi previ fet de planificació de les línies generals i vam veure que encaixava amb els projectes Caixa. Llavors, una de les línies que encaixava era fer treballs de millora en les zones de conreu, que és aquesta zona que som ara, i en la zona de bosc. No? Tot això per afavorir i millorar i fer un sistema més equilibrat. No? Aquí penseu que ve molta gent a córrer de Vilanova, de Sitges, gent que fa bicicletades, vull dir que és un espai molt utilitzat. No? Ells estan treballant l'empresa Passervia, que és una empresa d'inserció, que hi ha 4 treballadors de risc d'exclusió social, que són els encarregats de fer, d'impedir que el bosc vagi avançant. No? Primer comencem, tallem els arbres, els tombem, i el pi blanc és una espècie molt invasora. O sigui, de seguida recupera zones que, si té espai per anar creixent, s'escampa molt ràpidament i va ocupant nous espais. Llavors, amb les llavors i això que van sortint nous pins. I tot això s'acabaria convertint en un bosc. Ara mateix el que estem fent és desemboscar la fusta, o sigui, tallem l'arbre, el processem en el bosc, traiem els troncs, val? I aquests troncs, ara ja els veureu que estan apilats a la vora del camí, que ha de venir un camió per endur-s'ho, és fer estella de biomassa. Aquest serà el destí final, perquè és fusta de baixa qualitat, que en diem. Llavors, el destí principal seria per fer estella, per consumir una caldera de biomassa.